Encara vivavos, hem parlat en moltes ocasions de les plagues que afecten al camp i avui anem a parlar-vos d'una que està afectant a les localitats, a algunes localitats castellonenques, com és Torreblanca. Es tracta de la plaga de les caparres. Estem amb Rubén, que és representant de la Unió Hacia la Plana Alta. Rubén, una plaga que se n'ha anat de mare. Ne veieu moltíssimes. Sí, sempre n'ha hagut al camp de plagues. Sempre ha hagut mosquits, sempre ha hagut caparres, sempre ha hagut aranyes. El que no és normal és el que està passant els últims 3-4 anys, que la plaga, en concret de les caparres, s'ha multiplicat per 10, per 20, per 50, no s'ha dit, és una cosa exagerada, a l'Unió. I ve sobretot per les plagues de conills i també de porcs senglars. Sí, és la fauna silvestre en general. La fauna silvestre està completament descontrolada, està desequilibrada, hi ha un desequilibri total en la població de conills, de rates, de jabalís. Està completament desfasada i ells són els vector transportador de la caparra. La caparra no vola, la caparra no fa grans distàncies, puja damunt d'aquests animals i ells són els que ho expandixen. I el que està passant també és que no solament apareixen en els camps que estan erms, sinó també en un camp com aquest on es trobem nosaltres, que està perfectament cuidat, n'hi ha caparres. I és el problema. Quan entren a llocs de treball i estiguen limpios, si estan en una zona abandonada, és difícil el trànsit de persones. El problema és quan estan dins d'un hort completament cultivat. Gràcies, Rubén. I esta és una plaga que no afecta a nivell econòmic perquè no li fa mal bé al cultiu, però sí que és molt perillosa per als llauradors. I hem buscat alguns testimonis per a que ens ho conten. Manuel, vostè que és llaurador, vostè veu com en el seu camp cada vegada hi ha més caparres. Sí, ara ja és insostenible, ara ja no tenim res a fer. Les plagues comuns, les tenim més o menys controlades, però ara tenim el problema que hi ha plaga de jabalís, de conill, de rates, de tot, i això va propagant la caparra, i la gent, quan van a treballar a un camp, en vez d'estar pendents de si talla aquesta rama o si lleva aquests verdures, estan pendents a veure si porten alguna caparra damunt. Demanem que l'administració, que se maneja, si hi ha productes que teòricament les mataen o no deixen el poble ser tant, que ne traguen uns altres, que s'espavilen i que donen solucions a l'agricultor. Molt bé, moltes gràcies, Manuel. Anem a parlar amb un altre llaurador que també veu com les caparres estan anant cada vegada més per els camps. José Vicente, vostè me comentava que alça la goma del rec per goteig i veu caparres. Pues sí, això m'ha passat diverses vegades, perquè pues, veus que millor el goteig no funciona correctament i pues, alça la manguera per desemposar el goteo i apareixen allà baix dos o tres caparres que dius que és capaç que les toques de no res i ja te salten en seguida la persona. I clar, el problema és, no és que així les he pogut desvore, però és que millor te fiques dins d'un arbre per llevar els bordissos o per podar-los simplement i en tot el que passa és que tu vas fer la faena i quan t'has descuidat pues, ne portes una o dos que si s'agarren a la camisa, el que sigui, no passa res, si s'agarren a la persona, pues, després són portadores de greus enfermedades. Clar, és on està el perill. Gràcies, José Vicente. Com són tan menudetes, és una car que va per ahí i és quan se te posa damunt, ahí és on està la por que tenen els llauradors. Rubén, quina és la solució que hi hauria? Nosaltres creiem que la solució ja és una implicació del que és l'administració, no a nivell local. A nivell local ja està fent la seva feina, està fent pulverizacions contra el mosquit, que perfectament pot ficar un altre producte per controlar la vora dels camins dels àcars, dels caparres. Però ja té que ser a nivell autonòmic o estatal i fer un control massiu ja de la superpoblació que hi ha de fauna silvestre, que està completament descontrolada, o fer un tractament aeri contra aquests àcars, o generar algun paràsit o algun insecte que reduïsca la població. Té que ser algo a nivell global. No s'ha vist Torreblanca. És Torreblanca, és Alcalà, és Cabanes. Bueno, anirem a una altra província i passarà exactament el mateix. Té que ser una cosa global. Molt bé, moltes gràcies. Ja ho heu vist, és una altra plaga que tenen que combatre els llauradors. Nosaltres estarem pendents per a veure com evoluciona i a veure quines són les solucions que aporten.